Hola i benvinguts al vídeo del dia 21 de novembre, dimecres, en el que hem anat per primera vegada al cine en Alemanya. Tan. Però comencem per ordre i comencem pel matí. Els dimecres, a banda dels divendres, són els dies que oficialment no tinc classe, però els dimecres, al igual que els divendres, faig tàndem. Dimecres de parlar, divendres d'escriptura. Avui ha sigut el dia del tàndem de parlar, en el que com sempre m'ho hem passat bé, parlant de molta estona de coses de frises, de mangas i coses. Ja sabeu que la meva companya de tàndem també li agraden totes aquestes coses, i en la que també hem conversat sobre les pel·lícules d'Almodóvar que han confirmat que no ens agraden, sobre les pel·lícules d'Almodóvar que no ens agraden, sobre per què el menjar d'Alemanya tal volta no sigui el millor. A mi m'agrada en general, però perquè m'estic adonant que a la gent no li agrada massa el menjar d'Alemanya. És evident que trobes a faltar coses i tant, perquè aquesta xica del tàndem tampoc és d'Alemanya, és de Polònia, i sembla que el menjar d'allà, què diuen, com en cases mallades. I bé, del tema mangas simplement dir que he aprofitat per adquirir el volum 2 de Doubt. Ja tenia l'1, probablement no el deia mostrar perquè el 1 el vaig adquirir en somnis, perquè era un dels... Bé, resulta que este manga l'estan llegint els dos, però resulta que avui m'ha contat que ja s'ha acabat de llegir els 4 tomos. Sí, s'ha comprat els 4 i se l'ha llegit. Clar, jo m'he quedat en plan i joder. A mi quedaven unes 20 fulles de l'1 que m'he acabat avui en l'autobús, així que ja he adquirit el 2. Un manga molt bo, molt el recomano si vos encanta el color final, gore i de misteri. Bé, el tàndem s'ha acabat, me n'he tornat a casa. De fet, he tornat a dinar i he dinat soba sabor chili, que sí que picava molt, que de fet esta i tinc com 4 o 5 paquets més de coses d'estes gràcies a Kaufland. Sí, vaig tornar a Kaufland, però crec que al final se m'ha oblidat fer el vídeo d'aquest dia. Bé, us poso una foto del meu armari amb el rebost ple de coses de Kaufland, del qual destacar les llendetes d'atún i la pasta japonesa i la pasta italiana, que no veureu, ho veureu tot molt junt, però perquè us feu una idea de que després de comprar en aquest gran supermercat tinc el rebost ple per a gairebé una setmana o dos en els que em puc alimentar a base d'atún i pasta. Que sí que també menja altres coses. Jo sí que aquesta pasta de xili està molt picant, més que el xili con carne que vaig menjar, però igualment jo ho repetiré perquè ja, t'ho fas amb una botella d'aigua i t'ho passes ja està bé, si t'agrada el picant, insistix. I ara sí, anem al plat interessant. Avui dimecres, que era el cine. Us preguntareu, has anat al cine en alemany? Sí, resulta que els meus companys de pis m'ho van proposar, avui dimecres anar al cine, que curiosament avui és també el dia de l'espectador, o Kinotag, que diuen així, dia del cine. Notava, estava ple. I no sé si ho he endivinat per la meva patètica introducció del vídeo d'avui, hem anat a veure James Bond, Skyfall. Les trailers que van sobar me les vaig quedar jo, perquè així no tenia alguna per a mostrar el vídeo. La nova de James Bond, que surt el Bardem, l'actor este espanyol, que també si tenen alguna pel·li d'Almodóvar, no que les coses es connecten. Diràs, tu estàs boig, en alemany no t'hauràs enterat d'una merda. Bé, la veritat és que dels diàlegs, de fet, ho estàvem comentant al tornar, perquè hem anat els dos alemanes, el xinès i jo. He preguntat, de quantes entera? I ha dit ell, d'un 70. 70 és molt. I aleshores jo salté, jo m'entera d'un 10. Vale, des diàlegs no m'enterava molt. De fet, la pel·lícula
estava plena d'humor, la veritat, probablement molt d'humor, eren molts acudits verbals, que no era simplement humor visual, que en moltes coses els alemanys s'han partit del cul, jo pues no, perquè si no entenc el que dic no puc pillar el xiste, el xiste visual, que n'hi ha algun xiste així visual pocs, pues me puc riure, però bueno, no era una comèdia, era una pel·li d'acció, ja s'hi vingut a veure com disparen i com els maten, i això sí que ho he entès. I precisament gràcies a que era una pel·li d'acció i que totes les pel·lis de James Bond pues, més o menys segueixen una mateixa estructura, a veure, és la primera que veig, també ho he de dir, pues m'he pogut enterar de l'argument, que era anar que bardemen al malo, de que James Bond pues, se l'havia de carregar. Se'l carrega, això no vaig a contar, però bé, és una pel·li d'acció, s'imagineu el que passa. Coses interessants del cine. Doncs bé, primera cosa interessant, i és que ja sé que em direu que segur que està en Espanya, però és que ja no ho he vist, i jo ho dic. I és que la pantalla estava coberta per una cortineta. Però el que té això d'interessant? Pues molt, perquè han començat els típics trailers que fan i la cortineta no l'havien llevat, i car, no es veia una merda. Segon cosa interessant, i és que les entrades estan numerades i ens ha tocat en la fila I, que jo dic, la I estarà darrere, no? A, B, C, tal. Doncs no, perquè només entres a la sala, comença A, B, C i car. La llista era la quarta fila. Vamos, en quarta fila, pues... Jo vaig poc al cine, però sé que la quarta fila no és de les millors, serà veure una pel·lícula. Després, cosa interessant, no, important, el preu. Aquest és el preu del dia de l'espectador. Sí, és una burrada. El cine en Alemanya és més car que en Espanya, i en Espanya ja sabem que és caríssim. O sigui, increïble. I de fet, si això ja és car, ja no vull parlar-vos de les coses de menjar, que són les que podem adquirir en el cine, que ja sabem que per norma són cars, precisament per això no acostumen a deixar entrar el menjar, la gent s'ha d'entrar igualment. Si sincer, no me compres res perquè és que en això els preus, o sigui, perquè ens entenguem, el pot d'esclafites, per aquells que no sigueu de Villalonga, esclafites, en anglès popcorn, en castellà palomitas, i en molts pobles de per ahí la Safor tenim borles, motlletes, crispetes, rosetes, etc. De fet, si voleu veure una foto de persones esclafites, mireu el meu primer vídeo. Bé, les típiques palomites, no, jo vaig dir esclafites, que és el que m'imís. El pot més menut val 2,50, o sigui, de conya. I damunt, perquè una de les alemanyes va comprar i me'n va donar a provar, són dolces. Vaig dir, què? Si són dolces? És que sí. A mi també m'agraden més les salades, però sí, la tradició és que siguen dolces. I dic, vale, a mi m'encanten les esclafites, però fer-les dolces és un sacrilegi. És com no empanar un pelat de ternera, és un sacrilegi. Ja que res, ja vam veure la peli i dels trailers d'abans, comentar, el trailer de Romper Ralph, que en alemany sí que han traduït el títol, és Ralph Rides. S'estrena el dia 6, però no crec que vaig a veure-la. Una perquè aniria jo soles, dos perquè estaria en alemà, i d'esta sí que m'agradaria enterar-me perquè hi haurà molta referència de videojocs que m'agradaria veure. I l'altra cosa de la que no va haver trailer va ser el Hobbit. A veure, el cine estava decorat en pòsters del Hobbit, de Romper Ralph i d'altres pel·lícules que no m'interessen una merda. La de Crepúsculo també estava, i jo agraeixo que no vam anar a veure això, perquè els alemanys tenen criteri, això s'agraeix. Però em va estranyar molt que una pel·lícula, jo crec que és la pel·lícula que més vendrà si els espanyols tenen trellat estos Nadals, però que no van fer ni un punyetero trailer. Per això sí que vaig veure un trailer del Hobbit l'última vegada que vaig anar al cine, que vam anar a veure Brave, Indomable, que en alemany es diu Mérida, que és el nom del protagonista, molta gràcia. Però bé, no passa res, i que tinc intenció tant d'anar a veure el Hobbit com Romper Ralph, però ja en Espanya. Sí. I res, aquesta va ser la vesprada de cine en alemany, cine en Alemanya.
que tranquils que repetirem ja la setmana que ve, si no passa res el dimarts. També anirà al cine, ja no a un cine tancat, sinó al cine per €1,50 o 50 cèntims, no me'n recordo el que van, que organitza la universitat i que fan, diguem-ne, pel·lícules de semiestreno, perquè ens entenguem, és a dir, pel·lícules d'un any però de principis d'any. No vos dic quina fan el dimarts perquè no me'n recorde, però ja us ho contaré, si no que res més. Adeu!